majoria qui ho diria? Perquè no destaquem gens. Hem conquerit tota la Terra, els 5 o 7 continents. Som les més treballadores, però ningú no se n'adona. Som les més organitzades, som obreres, entregades. Tanto unes a dreta i esquerra, som mineres sota terra. Construïm grans laberins, som enginyeres de ponts i camins. L'entrada del formiguer està dissenyada amb molta cura. Impedeix que hi entri l'aigua, és un èxit de l'arquitectura. Canviem d'ofici, que som molt polivalents. Exploradores, transportistes, neteja i manteniment. Monitores de menjador, vigilància i seguretat. Cuidadores de les larves, tothom té una especialitat. Per marcar on és la teca, per advertir d'un perill. Fem olors de tota mena, que sentim amb les antenes.